tots els sons que fem servir i com anem vestides en, la, en el moment de tocar té que veure amb la dutxa. Nosaltres ens diem The Shower Sisters, les germanes de la dutxa, i llavors doncs, intentem que molts ambients es generin també a partir d'instruments que són objectes de la dutxa. Tenim assecadors, depiladores, afaitadores, pintes, ànecs de goma, raspall de dents, també tenim esponges de bany, desatascadors de bany, escombretes de bany, també, que no sé com cara que farem això, però està allà. Lo que yo hago es grabar y proyectar a tiempo real la construcción de un dibujo, intentando definir como obra más el proceso que el resultado. Y lo acompaño de música porque para mí el dibujo no es sordo, o sea, no es silencioso, siempre hay una banda sonora. Igual que hay música que es muy visual, hay dibujo que necesita una melodía, ¿no? En este caso no ha habido contacto previo, pero sí que me han pasado toda una música y yo he ido pensando en colores, matices, en composiciones y en procesos. Y me ha gustado y por eso lo he hecho. Però no me deixo llevar per la música i hago lo que me viene, ¿no? Home, és un experiment més. Nosaltres ens ha sorprès perquè no sabíem exactament què ens posarien, o sigui, amb qui interactuaríem, no? I pot ser interessant. De vegades és molt tranquil·la, molt lenta, molt delicada, ens entenem molt bé, a més, ens escoltem molt, però també ens agrada fer soroll fort. O sigui, ens som bastant fortes, dures, som canyeres, ens agrada fer una mica de com rock dur de soroll, no? Estem editant peces perquè fem improvisació molt directa i tenim poques sessions gravades en qualitat. Tenim sessions gravades amb micro a l'aire, llavors, clar, no podem passar per a per pistes i el que estem fent és sessions d'improvisació intentant conservar la màxima netedat i claredat en cada so individual per poder-ho editar posteriorment i no treballar en la improvisació, sinó fer composició a partir d'improvisació. Hoy en día, gracias a los avances tecnológicos, es posible que todos o quien quiera pueda montar su home studio y pueda desarrollar la expresión, su expresión musical, en el caso, de una manera muy sencilla y muy portátil, ¿no? Y entonces tú con un ordenador solamente ya puedes hacer muchas cosas. Si ya tienes un ordenador y un controlador, puedes hacer más cosas. No hace falta tener un estudio completo para empezar a producir música.